finalitat d'esta carrera és... Jo crec que té una doble vessant, una triple vessant. La primera, la vessant atlètica, esportiva, una mitja marató, a més, que ve en un moment molt important per als atletes, per a fer test i per a preparar-se la marató de València, que està ahir a novembre, a un mes vista. Té la vessant de qui l'organitza i la patrocina, que és la Cooperativa Agrícola de l'Alcúdia, de que la carrera transcorrisca a través dels camps de caqui en el moment que inicia la campanya del caqui. El caqui en aquest moment és vital per a l'economia alcudiana. I la tercera vessant, jo diria que és la vessant solidària, perquè n'hi ha que tindre en compte que per cada inscrit en la carrera, la Cooperativa i la Caixa Rural, que donen un quilo d'aliments al Banc d'Aliments i a Càritas de l'Alcúdia. I això jo crec que té un valor, jo crec que és el valor fonamental.
les cocotes de Guadassuar i que va endur-se la victòria. Ahí està entrant en la línia de meta i aconseguint el triomf amb el dorsal 384. Per a un regidor d'esports, este és un dia gran, absolutament gran. Tenim a l'Alcúdia a més d'entre 500 i 600 participants en la mitja marató del Quequi. La mitja marató són 21 quilòmetres. 21 quilòmetres són molt difícils de córrer. Són autèntics herois i heroïnes la gent que tenim ací passant per la línia de meta. El dia ha eixit redó, no ha hagut cap incident, al revés. L'alegria, l'eufòria dels corredors es veu quan travessen la línia de meta. I és un dia molt important per a l'Alcúdia perquè aquesta és la mitja marató del Quequi. Vol dir que estem exportant, estem potenciant el producte de la Ribera, el producte que ha fet que les rendes agràries es sostinguen en la Ribera, i estem potenciant-lo a través de l'esport. Això és tot un benefici per a la salut física, per a la salut mental, i crec que una promoció fantàstica per a l'Alcúdia i per a la Ribera. Siguiente.